famílies, amics, felicitats per la culminació dels vostres estudis i el nostre reconeixement per haver-los pogut seguir amb el condicionant durant els primers anys que era ja lluny del Covid. El passar per la facultat ha suposat per vosaltres una oportunitat de reflexió, de desvetllament d'inquietuds intel·lectuals i professionals, de consolidació d'hàbits d'estudi, de lectura, de preguntar-nos el perquè dels fets, dels contextos, de buscar respostes als comportaments humans i socials, alhora que fer amistats que en algun cas ho seran per la resta de les vostres vides. Us heu preparat i heu aprofundit en unes professions que signifiquen treballar amb i per als altres, i en especial pels més vulnerables, amb les perifèries de la nostra societat. El vostre rol serà acompanyar persones que sovint pateixen carències socials, però que també pateixen psicològicament, afectivament, tota la seva persona. Persones a les quals cal fer créixer en moments del seu desenvolupament vital, la infància, l'adolescència, o fins i tot en moments de la vida adulta, o fins i tot acompanyant-les en les darreres etapes de les seves vides. Infància sense referents, persones aturades, institucions amb equips desmotivats, infrafinançades, persones grans soles, un dels problemes de la nostra societat, allunyades de les seves famílies. L'entorn posarà a prova la vostra professionalitat i fins i tot l'empenta, optimisme i il·lusió que teniu avui, que teniu en la vostra joventut. Però atenció, ni el pressupost insuficient, ni el pessimisme dels companys, ni la subvenció denegada, ni el considerar-vos malmenats, que això us passarà, han de descoratjar-vos en la vostra responsabilitat, en el vostre rigor personal i professional. El principal ensenyament que us ha volgut transmetre la facultat és que us centreu en la persona, tractant l'altre, la persona a la que teneu, sempre com a interlocutor pàl·lid, per feble o mancat de recursos que el pugueu veure. Tingueu present la seva dignitat per damunt de tot. La persona sempre ha de participar en superar la situació en la que es pugui trobar, per complexa que aquesta pugui ser. Vetlleu per la seva dignitat en contraposició radical a la seva bona o mala sort. Com bé sabeu, una societat és més justa quan menys condemna les persones a la seva sort i quan és capaç de garantir la igualtat d'oportunitats. Per davant de tot, la persona és el principal eix del nostre ideari humanista cristià que esperem haver-vos sabut encomanar. És el primer criteri ètic. Les dificultats i els límits institucionals no eximeixen mai de la responsabilitat vers els altres, vers les persones. Sapiguem estar al seu costat, empoderant-los per poder sortir del pou en el que les circumstàncies de la vida els ha pogut portar. Despertem i reconeguem les capacitats perquè aflori la resiliència que hem estudiat amb l'infant. Les ànimes, els esperits, el més profund del nostre ser, també pot passar gana. Treballem per l'equitat, per la justícia social en cada infant, aturat, persona gran o vulnerable. Combatem les causes, manifestem-nos indignats, però mentrestant no neguem la utilitat de les iniciatives socials malgrat veure-les a vegades massa assistencials. I cuideu-vos vosaltres, cuideu-vos fins i tot entre vosaltres. Posem-nos al lloc del nostre company que està patint o que li està costant l'esforç laboral i escoltem-lo. De la vostra eficàcia, del rigor del vostre treball, se'n dignificaran unes professions imprescindibles, però que per raons diverses no són prou valorades en la nostra societat. De les vostres bones pràctiques, de l'eficàcia en l'exercici diari, se'n derivarà que força persones creixin com a tals i el món dels serveis socials sigui prou reconegut. Felicitats per l'esforç fet durant els estudis. Felicitats als qui us han donat suport. Felicitats per l'oportunitat que la vida us ha posat al davant, podem-vos formar a la universitat.
Felicitats i gràcies per haver confiat en la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, la millor de l'estat espanyol, segons diuen els rànquings universitàries. Gràcies a vosaltres i a les vostres famílies i parelles que han contribuït a fer-ho possible, que us han escoltat en aquell moment en què tot era negre. Gràcies als professors i al conjunt de l'equip humà de la facultat per haver-vos despertat inquietuds, facilitats els vostres aprenentatges, haver fixat el marc que us ha acompanyat aquests anys en el vostre creixement, també personal i intel·lectual. En un context global centrat en el tenir, en el consumir, agressiu i egoista, vosaltres sou uns professionals als serveis de les persones, fràgils, potser, però preparats i amb una funció clara. No perdeu la il·lusió ni l'inconformisme respecte al sistema establert. Penseu que amb la vostra intervenció, amb les vostres decisions a voltes apressades, condicioneu la vida de terceres persones. Penseu sempre en ells, en l'oportunitat que els suposeu vosaltres, i sapigueu que ens teniu a la facultat, a la universitat, a la Fundació Pere Tarrés i a tots els nostres professors a la vostra disposició. Moltes gràcies i molt d'encert.